No existe democracia sin Estado, sin ciudadanía, sin ley. Todos los ciudadanos españoles, sin exclusión, deben y pueden decidir sobre el futuro de su país. Si en Cataluña se celebra una consulta ilegal sobre el futuro de España, excluyendo a los no catalanes y presionando a los catalanes que no quieren la secesión, el separatismo habrá ganado al vulnerar el primer principio democrático, que España es de todos los españoles. El separatisme reclama un privilegi antidemocràtic, decidir qui convertirà en estranger el seu propi país. El menys important és que vulguin dibuixar un nou mapa. Allò veritablement greu és que vulguin abolir la ciutadania. On ara hi ha un gran país obert que comparteixen persones de molta diversa consideració, idees, creences i llengües, un espai comú per a la llibertat i la convivència, pretenen aixecar fronteres que ens separen i divideixen. Els ciutadans catalans quedarien fora d'Espanya i d'Europa, confinats, perdent els seus compatriotes, el seu país, per on viatjaran lliurement per fer feina o per vacances, serà terra estrangera. L'Europa lliure i pròspera, ressorgida a la centre de dues guerres provocades pel nacionalisme, ja no serà seva. La democràcia també són les diferències que sorgeixen de la llibertat. Només la igualtat que garanteix la llei, que permet a cadascú desenvolupar la seva vida lliurement segons les seves creences i les seves inclinacions. El respecte a la llibertat i a la rica diversitat humana ha convertit a la societat espanyola en una societat moderna, viva i amb moltes coses a oferir. Ho hem aconseguit entre tots i l'amputació d'una part de la nostra comunitat ciutadana per interessos nacionalistes seria una pèrdua insuportable, una part de la qual no ens resignem i que evitarem. No només per obligació legal, sinó perquè tot ciutadà està en deute amb el seu país. Defensar-lo contra qui el vol trencar és un deure cívic inexcusable. Todos sufriríamos las consecuencias de la secesión, pero más que nadie los muchísimos catalanes que no desean dejar de ser españoles y europeos. Todos ellos estarán representados en el acto que mañana, Fiesta de la Diada, celebrará Sociedad Civil Catalana en Tarragona. Hoy, los aquí reunidos, entendemos que es nuestra obligación apoyarles públicamente, no porque sean un pueblo vecino que merezca solidaridad, sino porque son nuestros conciudadanos. Si ellos han reunido el valor para decir en voz alta «No quiero dejar de ser español», es nuestro deber corresponderles diciendo «Yo también soy catalán». Yo también soy catalán.